Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies en nom de CLAC per venir aquí avui amb la conferència de la Laura Freixas, de la nostra estimada Laura Freixas. Es concluirà aquest cicle de genealogies creuades que va començar amb una magnífica conferència de Lluís Maria Tudó parlant de Carmen Laforet i la influència que havia rebut de la lectura de Nada. I avui tanquem aquest cicle amb la lectura que ha fet, la lectura interessantíssima que segur que farà Laura Freixas del quadern gris de Josep Pla. Jo en primer lloc volia felicitar els organitzadors d'aquest cicle i a la Laura Freixas per aquesta idea magnífica de voler subratllar les complicitats, les influències, les confluències que al llarg del temps hi ha hagut entre la cultura en castellà i la cultura en català, és a dir, entre Catalunya i Espanya. Ara vivim, diguem-ne, uns moments on sembla que compta més el que ens separa que el que ens uneix, però en canvi, al llarg del temps han sigut moltíssimes les complicitats entre la cultura catalana i l'espanyola. I voldria recordar, si més no, doncs un moment paradigmàtic d'aquesta complicitat, com van ser els cercles de poesia dels anys 50, organitzats per Dionisio Ridruejo i Carla Riba, amb el suport estret de Marià Manent. No? I potser, diguem-ne, amb unes dates més properes, m'agradaria recordar l'èxit extraordinari que va tenir Joan Manuel Serrat amb un concert a Madrid anys temps després de que es produís l'escàndol d'Eurovisió. No? Milers de persones, grans aplaudiments al Serrat quan va aparèixer amb el seu primer concert a Madrid. És a dir, que hem tingut grans moments d'una extraordinària complicitat i jo crec que aquest cicle vol reflexionar sobre aquestes mútues influències. No? Laura Freixas va néixer a Barcelona. A la seva pàgina web insisteix, hi ha una advertència a tots els presentadors que per favor diguin el seu any de naixement, de manera que jo, que sóc una persona obedient, començo dient que Laura Freixas va néixer el 1958, va néixer aquí a Barcelona, però és una escriptora en castellà. I una escriptora, jo crec que si no existís Laura Freixas l'hauríem d'inventar o ens l'hauríem d'haver inventat, perquè està ocupant un espai intel·lectual i jo diria que fins i tot moral en l'àmbit de la cultura espanyola, que és, diguem-ne, el d'una escriptora molt compromesa amb el seu gènere. És a dir, una dona que no té el contrari, no és que no tingui cap prejudici ni posi cap repar en dir que és feminista, sinó que ha fet d'això, no diré que n'ha fet una tarja de visita, però sí que ha fet d'això, diguem-ne, un eix entorn del qual gira tota la seva vida intel·lectual i creativa. I dic que si no existís l'hauríem d'inventar perquè són poques les escriptores arreu de l'estat espanyol que es defineixen com a feministes i que no solament això, sinó que han posat, diríem, el seu interès, la seva curiositat a treballar i han fet d'això doncs, un eix, com dic, de la seva vida professional, per exemple, amb la Fundació de Clàssiques i Modernes. Però, en fi, per anar acabant, perquè si no em menjaré el temps que a ella li correspon, avui ella, amb aquestes genealogies creuades, s'ha triat la figura de Josep Pla i d'un llibre, El quadern gris. Jo quan vaig saber això doncs vaig pensar, esclar, havia de triar Josep Pla perquè Josep Pla doncs és el memorialista més important que tenim a Catalunya al segle XX i jo diria que la vocació memorialista de la Laura Freixas està fora de dubte, l'ha posat de manifest amb una, diguem-ne, temprana autobiografia, Adolescència en Barcelona hacia 1970, em sumo a el que podria dir Josep Pla sobre aquest títol i és que amb un títol més curt també podríem passar, però en fi, és una,
una autobiografia i el primer capítol d'aquest llibre, on ella reflexiona sobre els seus orígens catalans i castellans al mateix temps i planteja, diguem-ne, la convivència, però també els conflictes que el néixer en dues llengües també li suposa néixer o accedir a dues cultures, doncs és, diríem, podríem dir, de plena actualitat amb aquest cicle, no? Però, per una altra part, fa un parell d'anys es va descobrir com una dietarista importantíssima amb La vida subterrània, que és una, diguem-ne, una recopilació dels seus diaris entre el 1991 i 1994, si no recordo malament. Ho va publicar Errata Naturae i aquí hi ha la, diguem-ne, la confluència absoluta amb el quadern gris de Josep Pla, perquè jo estic convençuda de que aquest llibre, que és el més paradigmàtic de la figura i de l'obra de Josep Pla, ha tingut una influència extraordinària en el món del dietarisme espanyol. I el cas de la Laura Freixas n'és un exemple. Ella ha llegit molt bé el quadern gris i, sens dubte, l'haurà influït d'alguna manera en la configuració de la seva pròpia escriptura diarística, que, dit això, no té res a veure amb la de Josep Pla. Aleshores, és molt fàcil, diguem-ne, que Laura Freixas li hagi interessat, diguem-ne, un dels nostres empordanesos més universals, però al mateix temps estic segura que ella no farà una presentació del quadern gris complaent, perquè el títol ja ho diu tot, no? Meravellós, però Kafka diria que la paraula meravellós no té cap importància, que en aquest títol l'important és el però, no? El però és tot un món que espero que Laura Freixas ens desvetllarà i, sens dubte, ens farà una lectura de gènere que jo crec que a partir d'ara serà molt útil per entendre millor la figura de Josep Pla. Gràcies, Laura, per estar aquí i per aquesta conferència. Hola, bona tarda. Primer vull donar les gràcies al Centre Lliure d'Art i Cultura, el CLAC, per haver acollit la iniciativa que els hi vaig presentar de fer aquest cicle de quatre conferències, Genealogies encreuades. Gràcies també a l'Anna Cavaller per la seva presentació tan generosa i tan interessant. I gràcies a vostès per la seva assistència. Parlaré, com saben, del quadern gris i em concentraré en dos aspectes d'aquest llibre que per mi són especialment interessants i podria dir també preocupants, o que són, conflueixen amb dues inquietuds o preocupacions meves. Un és el gènere literari al qual pertany i l'altre és quina representació fa Pla en el quadern gris de les dones i els homes. Jo vaig conèixer Pla tard, m'està enlluernant això. Bé. Sí? Ara. Jo vaig conèixer Pla d'oïda, d'hora, però el vaig començar a llegir tard. Perquè quan jo era petita i adolescent, jo veia que la meva mare i el meu pare llegien molt, tots dos, però no llegien el mateix. La meva mare llegia Proust i el meu pare llegia Pla. I jo vaig començar a interessar-me més per Proust que per Pla. Vaig interessar des de molt d'hora per la novel·la francesa i ara em pregunto per què em vaig interessar primer per Proust que per Pla i trobo dues respostes. Una és que jo vaig créixer a l'Espanya franquista, que des del meu punt de vista era sobretot molt avorrida i molt gris i per tant no volia res que em recordés la realitat que jo ja coneixia. Em semblava que era una realitat que no tenia interès. En canvi, la novel·la francesa em parlava d'aquells països nord d'enllà on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. I jo tenia més ganes d'estar allà, en un saló francès tan sofisticat, que no pas en la nostra pobra, trista, bruta i dissortada terra. Aquest és el primer motiu. I l'altre és que jo, sentint parlar als meus pares, sospitava, crec que amb raó,
que a la literatura francesa hi havia, estaven més presents els sentiments, les emocions i les dones. Tenien, les dones hi tenien més paper. Per tant, vaig començar a interessar-me per la literatura francesa i només quan ja vaig ser més gran, un dia vaig començar a llegir Pla i em vaig quedar enlluernada, perquè era boníssim. Aleshores vaig començar a llegir Cartes de lluny, que és impressionant, Contraban i altres narracions, Viatge en autobús, etc. I, naturalment, finalment vaig llegir El quadern gris. I el primer aspecte que vull destacar del quadern gris és el gènere literari al qual pertany, perquè, com dic, Pla va tenir uns problemes amb el gènere literari que a mi em semblen molt interessants. Trobo que és un tema del qual es parla sorprenentment molt poc. I és el fet de que en qualsevol literatura hi ha uns gèneres que són molt pocs i després n'hi ha d'altres que existeixen però que estan oblidats o que són molt marginals, que no tenen massa eco, i dintre d'aquests pocs gèneres hi ha també una jerarquia. Bé, Pla és un escriptor, era un escriptor totalment vocacional, molt prolífic, ens ha deixat unes 30.000 pàgines, durant una època de la seva vida publicava un promig de 4 llibres l'any, que és moltíssim, i a mi em recorda el cas d'Umbral, que també era un gran escriptor, és boníssim, que escrivia sense parar i que era un gran escriptor però no era un bon novel·lista, ni un bon assagista, ni tan sols era un bon diarista, penso, no era poeta, i que escrivia els diaris perquè era la manera més senzilla de que aquesta diabòlica mania d'escriure, com diu Pla d'ell mateix, es convertís en un mitjà de vida, però que sempre va tenir aquesta recança de no haver fet un gran llibre. Perquè el problema dels gèneres literaris és un problema que no sé si des de fora de la literatura és fàcil d'entendre. És com si els gèneres fossin uns vestits prêt-à-porter que existeixen en talla única i que si les teves mesures coincideixen molt bé, però si no, no t'hi acabes de trobar gust i el que fas no acaba de ser el que podries fer. Per concretar-ho en el cas de Pla, penso que en tota l'obra de Pla hi ha una característica constant, que és un personatge que parla, que és Josep Pla, per tant no és un personatge fictici, és una persona real, i és Pla qui et va explicant coses, va narrant, va descrivint, va recordant, etc. Això en una novel·la no hi té cabuda, perquè en una novel·la o hi ha un narrador, una veu narradora impersonal, en tercera persona, o hi ha un narrador intern en primera persona, però que és un personatge, és a dir, un personatge fictici i que a més té un paper dintre de l'acció. Aleshores, Pla no podia ben bé ficar això en una novel·la i, per altra banda, una novel·la té unes exigències de personatges, d'argument, que a Pla doncs, o no n'era capaç o no li interessaven. Per tant, com a novel·la, allò quedava coix. I això és un gran problema perquè si has de ficar el que vols dir en un motllo determinat, el motllo d'un gènere, deixes moltes coses fora, excepte si ets un novel·lista nat o un poeta nat. Bé, Pla de tota manera va començar a escriure en els diaris, però aquest problema del gènere sempre el va preocupar. En la seva època, els gèneres eren, si fa no fa, els que hi ha avui, amb alguna diferència. El teatre era un gènere molt important, avui està arraconat, i hi havia un altre gènere que estava de moda, que era el que se'n deien proses, el que escrivia, per exemple, Eugeni d'Ors. Però, tret d'aquestes diferències, els gèneres eren tan pocs com avui i amb la mateixa jerarquia d'avui, que això també és una cosa que em sorprèn, és a dir, em sorprèn que no siguem més crítics amb aquesta idea de que, per definició, per se, una novel·la sempre és més important que un diari, una autobiografia o un recull de relats. Bé, Pla va començar escrivint el que podia, on podia, i el 1925, quan tenia doncs 28 anys, va publicar el seu primer llibre, que era, cosa típicament planiana, un aplec de textos diversos, de diversos gèneres, o no se sap si eren massa gèneres, però en fi, records, articles, retrats. I va començar a tenir el problema que tindria tota la vida amb els gèneres, com a mínim fins al quadern gris, que és el problema de que li demanaven una novel·la.
Això tots els que escrivim ho coneixem molt bé. Sempre ens estan demanant novel·les, sempre ens estan dient tot això que fas està molt bé, però a veure quan fas la gran novel·la. I això jo crec que ell no va ser totalment resistent a això. Aquesta és una idea tan arrelada que vaig llegir en algun lloc i m'ho crec, que si no li van donar el Premi Nobel a Borges, per exemple, va ser perquè no tenia novel·les. I crec que a Pla no li van donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes per raons polítiques, com tothom sap, però també perquè no tenia una gran novel·la. I això és difícil de lluitar-hi. No? Jo he estat examinant les declaracions de Pla respecte a aquest tema i veig que al llarg de la seva vida va donar-hi quatre respostes diferents. La primera va ser tot just després de publicar el seu primer llibre, li van fer una entrevista i a l'entrevista ell deia: em fa gràcia quan em demanen novel·les. Com veieu, això de demanar novel·les és una fixació que té el món literari i el públic. I ell contesta: les novel·les les han d'escriure els novel·listes. Jo tinc una altra feina. Que el meu gènere és inferior, ja en parlarem. A mi això em sembla una resposta fantàstica, però no va ser capaç de mantenir-la. Uns anys després deia en una carta: estones perdudes faig una novel·la, aprofitaré articles de la Publi. Jo no sé si vostès han intentat de fer una novel·la, però no els aconsello que l'intentin fer aprofitant articles, és un mal sistema. I la prova és que a ell no li va sortir bé tampoc. Una altra resposta que va donar en el seu llibre Relacions, va escriure un pròleg que deia: dic en aquest llibre novel·la perquè crec que ho és, encara que no hi hagi trama de cap mena. Molt bé, ahí queda això. Després s'hi va repensar, va reescriure el pròleg i va treure la paraula novel·la perquè realment és que era molt gros dir-li novel·la. I l'última, ja, quan era ja bastant gran, va donar una altra resposta que va ser que ell menyspreava la novel·la i que no li interessava, cosa que jo penso que es pot defensar i que a més realment era el seu cas, el que passa és que ho feia d'una manera una mica agressiva perquè se sentia com en falta respecte a aquest tema. Va dir: en la vida no es produeixen arguments, les novel·les són obra merament fictícia, són la literatura infantil de les persones grans. Però aquest problema del gènere, que sempre el va perseguir, se li va plantejar d'una manera ja més aguda quan va preparar les seves obres completes, perquè va intentar d'endreçar tot el que havia fet i es trobava que era impossible perquè no pertanyia clarament, algunes coses sí, d'altres no, hi havia textos que pertanyien a dos gèneres o que no se sabia a quin gènere pertanyien, i per tant se li va tornar a plantejar el problema del gènere, és a dir, va tornar a ser conscient, penso, que no havia escrit la gran obra en la qual ell pogués incorporar tot el que ell volia dir, perquè, entre parèntesi, Baroja va dir una vegada que la novel·la és un saco donde cabe todo, però jo crec que això no és cert, que una bona novel·la no s'hi pot ficar qualsevol cosa, i en canvi el diari sí que és més un saco donde cabe todo. I aleshores ell va tenir, per mi, cop de geni de escriure un fals diari que va ser el Quadern Gris, que és un diari però va més enllà, és a dir, ell es va fer com si diguéssim un gènere a mida, com va fer Proust, que després de tentatives de fer una novel·la convencional va acabar fent La Recherche, que és una novel·la de 4.000 pàgines i que no se sap ben bé si és una novel·la, potser avui en diríem autoficció. Es va crear el seu propi gènere. Pla també ho va fer i aquí és on vull incidir en la filosofia d'aquestes conferències, que és la importància i la riquesa de conèixer altres llengües i altres tradicions, perquè hi pots trobar, pot semblar que la pròpia tradició és molt rica, però quan busques una cosa molt concreta, és com quan busques bibliografia sobre un tema molt concret, et trobes que en castellà o en català es publiquen moltíssimes coses, però sobre aquell tema tot el que es publica està en anglès o en alemany o en francès. No? I jo crec que per trobar o crear, més aviat crear, aquest gènere ad hoc que va ser el Quadern Gris, ell es va inspirar molt en les seves lectures estrangeres. Ara ho explicaré. El Quadern Gris, d'entrada, és un quadern que ell va escriure entre el 1918 i 1919, quan ell era molt jove, però després, en realitat, el que coneixem ara com a Quadern Gris és aquell text, aquell diari, diguem, de bona fe, dels seus 20-21 anys,
però reescrit completament i en el qual després hi va afegir, retallant i enganxant, pàgines senceres de llibres o articles que havia publicat després, de tal manera que va passar de les 100 pàgines que tenia el manuscrit a les 800 que té el llibre que coneixem, i a més em va canviar la data de començament de tal manera que la data coincidís amb el dia que ell feia 21 anys i per tant que es feia major d'edat. És a dir, en aquest sentit va convertir el quadern gris una mica en una novel·la d'iniciació, en un bildungsroman, perquè comença el dia que ell fa 21 anys i acaba quan ell està a punt de marxar per primera vegada a l'estranger, a París, com a corresponsal. El quadern gris encarna, doncs, el que Arcadi Espada ha definit com la característica general de l'obra de Pla: el acopio de materiales narrativos de naturaleza diversa, inéditos o no, que van zurciéndose a un tejido central. És a dir, és una mena de reciclatge continu i d'ampliació dels mateixos textos. Em recorda una cosa que va dir Ernesto Sabato, que va dir «el escritor avanza en espiral». És una bona definició de l'obra de Pla. I com els deia, això crec que ho va poder fer perquè havia llegit uns llibres francesos en francès, ell sabia francès, més endavant va aprendre anglès, llibres que o no estaven traduïts o si hi havia traduccions doncs eren molt difícils d'aconseguir, però a més molts no estaven traduïts, que van ser jo crec els que el van inspirar per crear aquest gènere i obra alhora que és el quadern gris. Per exemple, aquí he fet una llista de lectures estrangeres citades en el quadern gris i que em sembla que han influït en el quadern gris tal com el coneixem, com l'obra de Montaigne, les memòries de Saint-Simon, o aquesta meravellosa obra francesa del segle XVII, que és molt coneguda a França i aquí no, Les Caractères, que són una sèrie de retrats de cortesans de la cort de Lluís XIV. Pla és molt bo retratant i crec que s'inspira molt en aquests retrats que són absolutament magistrals, o Les Confessions de Rousseau, o el llibre de Victor Hugo, Chose Vue, del qual ell va prendre el títol del seu primer llibre, Coses Vistes, que és el mateix. Chose Vue de Victor Hugo és una crònica en primera persona, o sigui, com un diari però no massa íntim, igual que serà el quadern gris, que explica els fets de 1848 a França. També va llegir el diari de Tolstoi o el de Jules Renard, del qual diu que és el seu mestre, i efectivament el quadern gris, de fet tota l'obra de Pla té un to que s'assembla bastant al de Renard, d'un to una mica escèptic, sempre una miqueta sarcàstic, però autèntic, no gens pedant. I també va llegir grans memorialistes, una mica sense gènere, com Gide, com Proust o com Chateaubriand. Jo crec que Pla era conscient que el que feia no era ben bé un diari o dietari, ara no entraré en la diferència, podem entrar en el col·loqui si els interessa, era conscient que feia una cosa original i que aquesta cosa original estava molt inspirada per models estrangers. I he tret tres cites seves que ho deixen ben clar. Diu: la gent parla de l'assaig sense saber el que és. Anglaterra, que és el país clàssic de l'assaig, és una cosa divertida, lleugera, mig profunda i mig drôle, que s'assembla molt al que fa Pla. De fet, a Anglaterra o als Estats Units es parla de vegades d'una mena de gènere que és el personal essay, o sigui, l'assaig personal, perquè no és ben bé autobiografia, no és ben bé assaig, no és ben bé diari, és fer una reflexió general però basada en una experiència autobiogràfica i que s'explica també. Una altra cita, en el sentit d'aquest deute amb les literatures estrangeres: la grandesa incomparable i tan confortable de la literatura anglesa són les vides humanes que conté. I per últim aquesta: a França hi ha molts llibres de memòries meravellosament escrits. Per tant, França i Anglaterra li van donar models que li van demostrar que amb aquest material, senzillament amb la vida, amb la pròpia vida, es podia fer un gran llibre. Hi va haver d'inspirar-se en literatures estrangeres, i per això és tan enriquidor que coneguem altres literatures, altres cultures, perquè en la pròpia, tant la catalana com l'espanyola, no va trobar o amb prou feines els models que estava buscant. Perquè a la literatura catalana i espanyola no hi ha aquesta tradició que sí hi ha a la literatura francesa o anglesa de diaris literaris, diaris d'escriptors.
Los primeros ejemplos, estoy davant de la profesora Ana Caballé, que es la gran especialista en el tema, potser em corregirá, pero los primeros ejemplos, al menos importantes que tenemos, son el Baró de Maldà, amb el llibre Calaix de Sastre, que es el seu diari, en el segle XVIII en català, y en castellà el diari de Jovellanos. Y después es produeix molt curiosament una floració de diaris limitada, però en fi molt exquisida, molt selecta, al segle XX, dividit en tres grups molt clars, i és molt curiós perquè el primer grup és una generació de diaristes tots catalans i que tots comencen els mateixos anys a la segona dècada del segle, que són Estelric, Pla i Manent, i després hi ha una segona generació que també és de catalans, però que escriuen en castellà, perquè hi ha una continuïtat, unes característiques comunes en la literatura que es fa a Catalunya, independentment de la llengua. I aquesta segona generació és la de Gil de Viedma i Barral. I el tercer grup és el dels exiliats, com dos grans diaristes, que són Max Au i Rosa Chacel. La qual cosa em fa pensar que la literatura espanyola en castellà té una certa resistència contra el diari o contra la intimitat, y en aquest sentit vull citar una frase que em sembla molt significativa de Miguel Delibes, que diu: "Cualquier desahogo intimista me repugna". Bé, i per què és tan bo el quadern gris? Per què diem que és tan bo? Per moltes raons, en donaré algunes. Primer, perquè és un llibre que aconsegueix aquesta totalitat que Pla no havia aconseguit, per exemple, en les novel·les, no té una gran novel·la on pugui ficar tota la seva visió del món, i en canvi sí que ho fa en el quadern gris, que, com diu l'especialista Xavier Pla, és la pedrera temàtica i gresol, l'origen i síntesi de tota la producció planiana. I després té una altra qualitat que ell havia arribat a conquerir amb els anys, però que quan començava li costava molt, i li costa molt a molta gent quan comença, que és l'autenticitat. Ell ho diu en el quadern gris quan diu: "En posar-me a escriure una cosa i pensar que ha de ser per publicar, immediatament el que faig em surt pedant i pretensiós". I en canvi, en el quadern gris el que escrivia era modest i autèntic. I en aquest sentit vull citar una reflexió seva que m'agrada molt, que diu: "L'única manera de tornar la filosofia a la seva autenticitat serà fer-la passar una temporada pel purgatori de la confessió personal, la nota subjectiva, el diari íntim". I estic molt d'acord. A part d'això, vull destacar dues característiques del quadern gris i, en general, de l'obra de Pla, de les quals em sembla que una no ha tingut massa herència i l'altra sí. La primera és la riquesa estilística, que és impressionant, realment impressionant. Si hem de parlar d'influències, jo diria que ja m'agradaria que m'influís, però és molt difícil. Aquesta riquesa estilística és doble. Per una banda, és una riquesa lingüística que Pla té, que és una cosa meravellosa perquè té tots els registres del llenguatge, populars, cultes. Jo quan llegeixo Pla em fa l'efecte de sentir parlar el meu pare, que també s'havia educat en català i parlava un català popular molt ric i alhora era una persona culta. I que moltes paraules que jo encara entenc, però que veig que ja no fa servir ningú, i em sap molt de greu aquesta pèrdua, i crec que això s'ha perdut en català, i si en serveix de consol, que no en serveix de consol, en castellà també. És a dir, que cada vegada més, fins i tot els escriptors escriuen una llengua molt insípida, molt funcional i molt pobra. I potser els que s'escapen d'això solen ser els que són de poble, que tenen un llenguatge més ric, com Maria Barbal, Jesús Moncada, o en castellà Llamazares o Muñoz Molina. I després té una altra riquesa, que aquesta l'hem perduda absolutament, jo crec, amb molt poques excepcions, que és la riquesa sensorial. Té una percepció sensorial extraordinària. Posaré alguns exemples de descripcions. Per exemple, pot descriure un gust així: un gust de suro, sucarrimat i refredat, ja cal ser recargolat per percebre això. O això: "Llum africana i enlluernadora, llum d'hivern, però d'una puresa metàl·lica, esterilitzada, una mica crua i aspra". Aquí hi ha una sinestèsia perquè està parlant d'una sensació visual, però l'està descrivint amb una sensació tàctil, no? Una llum aspra. O aquesta descripció que és meravellosa, en fi, no acabaríem perquè en té moltíssimes: "El vent xiula a les cantonades, grata els teulats amb les seves ungles de gat,
Entra i surt pels porxos furient. Cau sobre la mar amb una força impetuosa, arremolinat. El sol, en el cel pur, sembla un lleonet jovençà. Aquesta percepció sensorial jo crec que s'ha perdut completament per una raó molt senzilla, i és que a l'època de Pla la relació que la gent tenia amb el món físic era una relació immediata, a través dels sentits. I ara la relació que tenim amb el món està mediatitzada per les pantalles, per tot el que és artificial. Per tant, ja no escoltem el vent. No? Veiem una sèrie en la qual surt el vent, si de cas. I l'altra característica que té Pla és una ironia que neix, com ens explica Castellet, de la percepció constant en Pla del contrast entre uns ideals elevats o sentiments o principis i una realitat molt més d'estar per casa, molt més mesquina, molt més mediocre. I aquesta característica de Pla jo crec que ha influït moltíssim en Catalunya, i ara que visc fora de Catalunya, a Madrid, ho noto més. A Catalunya hi ha un cert to d'ironia, que no és una ironia despectiva ni desmenjada, és una actitud d'un gran interès i una gran curiositat per les coses i al mateix temps d'una mica de conya, una mica d'escepticisme. I això ho veig en periodistes, en editors, en escriptors, ho veig constantment. I com a prova els llegiré ara un extracte d'un diàleg que està en el quadern gris d'una parella d'enamorats, i els demanaré que pensin si els hi recorda l'obra d'algun escriptor o escriptora català actual. El diàleg és aquest. Digue-m'ho tot, Martí. No trobo paraules, Concepció. Tu, que ets poeta, no trobes paraules. Ja ho veus. Així estem. Tu no em dius mai res. Què vols que et digui més? T'ho he dit mil vegades. Per què fas aquesta cara? Un mosquit m'ha picat el clatell. Aquest diari és íntim. S'ho pregunta en Castellet, que diu que en el quadern gris Pla és el subjecte, però no és el tema, no és l'objecte. És a dir, que parla molt poc d'ell mateix, fa molt poca introspecció. I el mateix Pla s'ho pregunta dintre el quadern gris. Em demano sovint, diu, si aquest dietari és sincer, és a dir, si és un document absolutament íntim. I diu, la intimitat és inexpressable. Aquesta frase seva és molt famosa i a mi sempre m'ha sorprès molt que algú que ha llegit Rousseau, Gide, Chateaubriand i Proust, que dediquen centenars de pàgines a analitzar magistralment, a expressar la intimitat, pugui dir això. Crec que el problema de Pla, i ell més o menys ho reconeix, és que ell no és capaç d'expressar els sentiments, sovint diu que li sembla ridícul, grotesc fer-ho, perquè ha tingut una educació en la qual això no es feia. Ell parla sovint, ho fa en el quadern gris, de la vida familiar freda, puritana i severa de la seva infantesa. I jo crec que això es pot relacionar amb una altra característica de Pla, que és l'amor per la gastronomia, el plaer amb què ell explica que han menjat a casa una sopa de rap amb una cullerada d'allioli i un vas de vi de Llançà. I crec que això es pot atribuir al fet de que en aquesta família tan poc expressiva les emocions, els afectes s'expressaven menjant, és a dir, compartint el menjar o oferint menjar o cuinant pels altres. I m'ho ha fet pensar, això potser és una bestiesa, però una observació que trobo en el quadern gris que m'ha cridat l'atenció, després de dir que la vida, que la seva família és puritana, però que a casa seva es menja bastant bé, com si una cosa compensés l'altra, diu que la lactància deu ser un paradís terrenal. No? Podria ser el símbol d'aquesta expressió dels afectes mitjançant l'alimentació. Per últim, estic d'acord amb aquesta observació tan fina com totes les seves de Gabriel Ferrater, quan diu: su reticencia respecto a la intimidad es lo que impidió a Pla ser un gran escritor europeo. I ara passo a la segona qüestió que volia tractar, que és la representació d'homes i dones en l'obra de Pla i concretament en el quadern gris. Curiosament, en el gran llibre del Castellet sobre Pla, Josep Pla o la raó narrativa, Castellet examina molts aspectes de l'obra de Pla,
l'actitud de Pla davant del país, l'economia, la política, les classes socials, i en canvi no menciona en absolut un tema que a mi em sembla que és com a mínim tan determinant i tan important per tots nosaltres, com ser home o dona i el fet i com et situa això dintre de la història de l'economia, de la política, etc, etc. Bé, és una actitud molt habitual la de no parlar d'aquest tema com si fos un tema o molt anecdòtic o totalment privat, a mi em sembla que és bastant públic, o natural i per tant etern i per tant ahistòric, em sembla que la història demostra el contrari. La qüestió és que ell no en parla i jo sí que en vull parlar. Vull veure quina representació fa Pla d'homes i dones i la seva relació i vull examinar-ho des de dos punts de vista. Com reflecteix la realitat i quin pensament ens transmet respecte a aquesta qüestió. La primera qüestió, gràcies, és aquesta. Quants i quins homes i dones ens trobem en el quadern gris? Bé, trobem molts homes que tenen professions molt diverses, farmacèutic, periodista, pescador, i en canvi trobem molt poques dones i tenen molt poques professions. Senyoreta de casa bona, mestressa de casa, minyona, prostituta, i altres dones de les quals només se'ns diu una noia, una senyoreta, una senyora. En el quadern gris trobem una descripció molt viva i completa de molts àmbits 100% masculins, la universitat, hi havia, ens diu, tres senyoretes inscrites, però gairebé no és representatiu, l'Ateneu, la biblioteca i la tertúlia, i el cafè. Trobem també alguns àmbits mixtes. En aquests àmbits és evident que els papers no són intercanviables, l'àmbit de la família, del bordell, i en altres potser ho podrien ser, la casa de dispeses, el carrer, ara veurem si ho són, però el que no hi ha són àmbits femenins. Per exemple, Pla ens parla de la tertúlia del cafè a Palafrugell, però no ens parla del lloc on suposo que es trobaven i xerraven les dones, que és el safareig públic, que encara existeix. Em sembla molt normal que no en parli, però el que vull dir és que és una representació de la realitat que no és completa perquè les dones no les veiem, com a mínim no les veiem mai soles. I hi ha molt poques professions femenines representades, com acabo de dir. Perdó. Després, aquests homes i dones, com es relacionen? O sigui, quines relacions mostra Pla que tenen els homes i les dones en la societat que ell ens mostra? Jo veig dues menes de relació, si és que se li pot dir relació. La primera és que els homes parlen de les dones. Constantment està dient això que diu. Llarga conversació sobre dones, la conversació de sempre. I després ens diu una cosa que és un tòpic de la cultura patriarcal, que és que les dones són molt misterioses, no? L'espai és com les dones, obtús, impenetrable. Que venen ganes de dir-li, home, potser si en comptes de parlar de les dones parléssiu amb les dones, les entendríeu una mica. I l'altra mena de relació que presenta constantment, i la presenta sense fer cap comentari, és el que avui en diríem assetjament. Per exemple, a la casa de dispeses. Maria, la minyona, ha d'aguantar la persecució frenètica de gairebé tots els dispesers. O explica una excursió que fan els estudiants a Montjuïc i van junts amb el seu professor per la ciutat, per Barcelona, i ell explica l'aparició a la vora via d'un grup de senyoretes solia iniciar la gresca. Els estudiants les voltaven, es produïen les naturals procacitats. Sempre hi havia algun morrí que allargava més el braç que la màniga. I per últim, per últim no perquè podríem seguir, però l'últim exemple que he portat, n'hi ha molts, és la seva pròpia excursió al far de Sant Sebastià, on diu que hi ha una nena de 12 anys que és molt maca i diu se m'esmuny de les mans. O sigui, aquesta és la mena de relació que veiem en el quadern gris entre els dos sexes. Però anem una mica més enllà i ja passem, ja en això que he presentat com a realitat, hi ha un pensament implícit, per exemple, quan ell diu que quan els estudiants trobaven el grup de senyoretes es produïen les naturals procacitats. No sé si la senyoreta, si portés un diari, diria que els nois li van dir les naturals procacitats. És a dir, ja hi ha un cert pensament implícit. Però es veu més clar quan comparem com Pla descriu els homes, els personatges masculins, i com descriu les dones.
Aquests dos exemples són mostres d'una manera habitual en el quadern gris de fer aquestes descripcions, o sigui, no són coses excepcionals. Trobem aquesta descripció d'un home. Mossèn Soler era un vellet blanc rosat, rodonet com un conillet. Genial. Els seus ulls vius, admirablement lligats amb la matisació de la seva frase i de la seva adorable gesticulació, el feien simpatiquíssim. Per tant, aquí tenim una persona, o sigui, un home que és un subjecte que es mou, que gesticula, que parla i que té una personalitat, és simpatiquíssim. Ara veiem una descripció molt representativa, insisteixo, n'hi ha moltes així, d'una dona. Al carrer he vist avui una noia magnífica. La noia no té nom i és molt habitual. O sigui, quan ell parla d'un home, quasi sempre té nom, excepte si és de classe molt baixa, potser el masover no té nom, potser el pescador, però bueno, l'Hermós, per exemple, és un gran personatge, sí que és un pescador, sí que té nom. I veiem com segueix. Morena, boca i llavis molsuts, ulls brillants, esturats, de gasela, anca, rodona i turgent, cama tibant i llarga, sota les mitges fines, i acaba així. Animal magnífic, gloriosa Astarté. És a dir, l'home és un ser humà i la dona una deessa o un animal, no se sap massa, però humana sembla que no gaire. I aquesta idea, que ja la comencem a veure clara, que té pla de que l'autèntic ser humà és l'home i la dona és l'objecte de desig, però realment objecte, és a dir, ens ha fet una descripció d'una noia que podia ser una descripció d'un quadre o d'una estàtua, la veiem encara més clara en altres exemples, com aquesta frase que a mi em sembla, no sé, em deixa bocabadada. El volum que pren la dona en la imaginació humana és immensurable. O aquesta altra. Diu, m'agradaria de tenir diners per poder passar davant d'un restaurant, d'una senyora o d'un aparador amb una completa i profunda indiferència. O bé, quan va a Figueres a fer el servei militar, es queixa de que les senyoretes eren molt cares, valien 3 pessetes. Però jo ja sé el que vostès estan pensant, no em diguin que no. Vostès estan pensant que tot això és normal, que Pla es limita a reflectir la realitat de la seva època i el pensament de la seva època. I jo els vull demostrar que no és veritat, que això no és així. Per començar, en qualsevol època, per molt masclista que sigui, les dones són el 50% de la població. Per tant, reflectir la realitat seria fer una obra en la qual hi hagués 50% de personatges masculins i 50% de personatges femenins. Jo m'he entretingut a comptar els personatges que apareixen a les 100 primeres pàgines del quadern gris i perquè fos ben imparcial he tret els personatges d'àmbits que sé que són totalment masculins, com la política o la literatura, i m'he limitat a comptar els personatges, les persones de les quals Pla parla perquè les ha conegut, o sigui, en parla directament, diguem. No són referències, sinó persones de carn i os. I em surten gairebé un 80% d'homes i un 20% de dones. I a més, els homes apareixen molt més. Els contertulians, per exemple, apareixen constantment, els sentim, sabem què opinen, parlen, s'expressen, mentre que les dones sovint apareixen com aquest animal magnífic que acabem de veure. És a dir, passa, però no la sentim mai parlar, no torna a aparèixer i no sabem com es diu. Però potser vostès seguiran pensant que aquesta era la manera com a l'època reflectia la realitat i que això passa en qualsevol llibre d'aquesta època. Molt bé, fem-ne la prova. Aquí tenim un llibre del mateix any, 1918, escrit per una dona. I m'he entretingut a fer el mateix. He comptat els personatges masculins i femenins que apareixen a les 100 primeres pàgines i me'n surten, si fa no fa, un 50%. A més, abans els deia que les dones que apareixen al quadern gris són mestresses de casa, minyones i prostitutes, i per tant, si només coneixéssim la realitat a través del quadern gris, podríem pensar que eren les úniques professions de les dones. En canvi, en el llibre de Caterina Albert, Víctor Català, les dones que apareixen en aquestes primeres pàgines són minyona també, però dida, llevadora, peixatera, pagesa, és a dir, veiem un món femení molt més ampli. I perquè vegin que això ni és una cosa excepcional, ni passava només a 1918, ni passa només a la literatura, he agafat un exemple d'una altra època, la nostra, i d'un altre sector de la cultura, el cinema, i basant-me en la investigació que es troba en aquest llibre, els hi puc dir que de les 42 pel·lícules espanyoles
dels anys 2000 a 2006 més vistes, les dirigides per homes tenen protagonista masculí en quasi un 80% dels casos i les dirigides per dones tenen protagonista femení en quasi un 70% dels casos. Per tant, si volem una representació realment, allò que dèiem, és que Pla reflecteix l'època, no? Si volem que reflecteixi l'època de debò, hauríem de donar-li la paraula, la cultura hauria d'estar creada per la mateixa proporció d'autors i d'autores. Cosa que, per cert, avui dia i en el cinema està molt lluny del ser el cas, perquè de les pel·lícules espanyoles de 2000 a 2006 van ser dirigides per dones un 7%. Segona part, Pla reflecteix el pensament de l'època. Bé, si el pensament de l'època fos només un, si l'època fos monolítica, si a cada època tothom pensés el mateix, les èpoques no canviarien mai. Ara pensaríem el mateix que es pensava el 1918. Si hi ha canvi, si hi ha el que en diem avenç o progrés, és perquè hi ha diferents corrents, diferents pensaments dins d'una època. I, de fet, sabem, per exemple, que l'època de Pla era, en la seva gran majoria, catòlica, i, en canvi, Pla no ho és de catòlic. No ho diu expressament, però, si realment fos creient, parlaria de Déu i no en parla mai, i, a més, les seves referències a l'Església deixen bastant clar el que en pensava. Per tant, no podem dir que l'època sigui monolítica, i en el tema que ens ocupa, si consulten un altre llibre de la professora Caballé, que és La història del feminisme a Espanya, sabran que en aquells anys, és a dir, els anys del quadern gris, hi va haver moltes manifestacions d'aquest altre pensament. Per exemple, es va deixar entrar per primera vegada a les dones a la universitat, va aparèixer un diari feminista, hi havia debat sobre el vot femení i estaven molt actives algunes dones que escrivien els diaris i que, per tant, Pla havia de conèixer perquè eren molt famoses, com Carmen de Burgos, Margarita Nelken, Elena Fortún, Victoria Kent i, a Catalunya, Dolors Monserdà, que representava un feminisme conservador, i Teresa Claramunt, que representava un feminisme més d'esquerres, més de classe obrera. A més, per si ens faltessin proves, sabem pel diari La Veu de Catalunya que l'any 1918 es va constituir a Palafrugell un comitè pro-cultura del qual formava part el Pla, que ho diu La Veu de Catalunya, que va organitzar un cicle de conferències sobre la guerra amb temes com la filosofia i la guerra, l'economia i la guerra o el feminisme i la guerra. I Pla era un dels conferenciants. No sabem si es va fer o quina conferència va donar. Per tant, no és veritat que hi hagi un pensament de l'època. I ja per últim, vull acabar amb tres cites de Pla. En fi, la idea de la conferència era parlar de com l'obra de la qual parlem ens ha influït. Jo crec que a mi Pla m'ha influït molt en aquest qüestionament dels gèneres literaris i la seva jerarquia i l'impuls per cercar altres gèneres o per no, diguem, sotmetre's a aquesta jerarquia que posa la novel·la per sobre de tot. Crec que m'agradaria molt que m'influís, i el segueixo llegint, a veure si ho aconsegueixo, la seva riquesa estilística i sensorial. M'ha influït molt la ironia. I després, pel que fa a la representació d'homes i dones, com poden veure, tinc una relació com molt polèmica amb ell, però és que crec que l'estic d'alguna manera respectant paradoxalment en el mateix sentit que Célia Amorós diu que el feminisme és un fill no desitjat de la Il·lustració. És a dir, que el feminisme és la conseqüència d'aplicar els mateixos principis de la Il·lustració, només que els il·lustrats no van arribar fins al final i els van aplicar només els homes blancs occidentals. Per tant, vull acabar amb tres cites de Pla que em penso que es poden llegir i aplicar d'una manera que ell no va fer. Ell va dir: "Jo he tractat de descriure el país del meu temps pensant en les generacions futures. A mi això em sembla un desig molt legítim, que potser no està de moda, o potser ara torna a estar de moda, no? Aquesta literatura, diguem, compromesa amb el propi temps i que intenta salvar, descrivint-lo, el propi temps perquè les generacions futures ho entenguin millor i s'entenguin millor elles mateixes,
però crec que si descrivim el país l'hem de descrivir d'una forma completa. Ja sé que això no és possible, ja sé que Pla no podia anar al safareig a sentir les dones, perquè entre altres coses si hi hagués anat les dones ja no haurien parlat igual, de la mateixa manera que Virginia Woolf deia que ella no podia parlar en nom dels miners perquè no havia estat mai en una mina. Però crec que el que sí podem fer és ser conscients de que el nostre petit món no és tot el món, de que existeix aquest altre món. No? Clarice Lispector és un exemple que em ve al cap d'una persona que pertany a un sexe i a una classe, però que és molt conscient de que aquest no és l'únic i de la seva posició, diguem, dintre del món. La segona cita que volia comentar és aquesta. Aquest quadern, diu en el quadern gris, obeeix a la necessitat de prendre posició davant del meu temps. Jo no sóc un producte del meu temps, és a dir, no tenim raó quan pensem, de fet l'estem rebaixant si pensem que ell es limita a reflectir el pensament del seu temps, perquè ell no vol, ell el que vol fer és ser un producte, diu, contra el meu temps. I això que ell va ser en molts aspectes, va ser un producte contra el seu temps, aquesta frase per altra banda està molt inspirada en Gide, això jo crec que ho va aplicar a molts temes, però malauradament en el tema dels homes i les dones sí que va ser més un producte del seu temps i de la seva classe i del seu propi sexe, és a dir, que aquest esperit crític que va aplicar altres coses, quina llàstima que no l'hagués aplicat també a aquesta. I l'última cita seva que m'inspira és aquesta. Els pagesos, aquests absents de la història, són la meva gent. Per tant, ell es va fixar el propòsit, un propòsit socialment compromès, Pla era molt conservador en algunes coses, però en d'altres no, d'incloure en la història, en la literatura i en la cultura un grup que n'ha estat tradicionalment exclòs. I a mi em sembla molt bé, em sembla molt legítim, em sembla un model, l'únic que el que ell volia fer amb els pagesos, a mi m'agradaria fer-ho amb les dones. Moltes gràcies. Bueno, jo li he agraït la conferència per endavant i he tingut tota la raó perquè realment ha sigut una intervenció magnífica. Gràcies, Laura, una altra vegada. I realment pues, s'ha complert amb el que deia perquè efectivament ha fet una mirada de gènere sobre l'obra d'en Pla i sobre el quadern gris. Bé, podem obrir un torn de preguntes i... Bueno, és igual. I bueno, jo volia començar amb una pregunta a la Laura, perquè quan ha fet la relació de tots els textos Montaigne, Rousseau, que diguem-ne que estimulen, que inciten a Josep Pla a plantejar, diguem-ne, la literatura des d'una perspectiva no ficcional, jo afegiria tots aquests textos el James Boswell, la biografia de Samuel Johnson i el dietari de James Boswell, el que ell cita moltes vegades. I el dietari de Boswell a mi em recorda molt el dietari de Pla, salvant totes les distàncies, perquè són dos homes que freqüenten molt sovint un prostíbul. Diguem-ne, la relació de Josep Pla amb les dones és una relació fonamentalment prostibulària, crec que no dic res que no pugui dir, perquè, i de fet, diguem-ne, la transformació, la reescriptura que ell fa del quadern gris des de l'escriptura original a la versió que es publica amb el 66, es veu molt bé com ell elimina aquells passatges que parlen pues, de les seves relacions amb els prostíbuls, de com va posar a veure una prostituta, tal que després a la versió del 66 ho treu o perquè ell no s'atreveix a donar aquest pas, diguem-ne, aquest franqueig de la seva intimitat, o bé perquè pensa que allò no passaria la censura. Però, en qualsevol cas, jo crec que l'home tan típic d'una altra època que mantenia, que veia la dona, diguem-ne, com un objecte que comprava per tenir una relació amb ella durant una estona, jo crec que aquesta era una mirada que condicionava la mirada de l'home respecte de la dona. De cap manera la pot veure com un igual, perquè l'està veient sempre d'acord amb el tracte que té amb ella i té un tracte de superior a inferior.
Aleshores, bueno, volia preguntar-te a veure què en penses. Jo vaig a buscar la cadira. Sí, gràcies, Anna. A veure, el diari de Boswell jo crec que no el cita en el quadern gris i no el cita per una raó, perquè ell a l'època del quadern gris no sabia anglès, que el va aprendre més tard, i el diari de Boswell no estava traduït. Aleshores, en el quadern gris jo crec que m'hi hauria fixat si hagués sortit. O sigui, crec que és una influència, però més tardana. És veritat això que dius de Boswell i els prostíbuls, o sortir al carrer, vaig donar un curs fa molt poc a l'Ateneu sobre el diari íntim i justament vam llegir un extracte del diari de Boswell que explica que surt a la nit i agafa una prostituta pel carrer i es baralla amb ella i després va una altra i tal. I estic totalment d'acord amb el que dius de la prostitució, per això jo estic per l'abolició de la prostitució, en fi, no pensava que avui parlaríem d'això, però perquè té una influència terrible sobre la relació entre homes i dones, aquest costum. Jo crec que Pla, per una banda, té aquesta relació i per altra banda busca una altra mena de relació i és la que té amb Adi Enberg durant uns anys, però com tants homes, especialment homes diguem d'èxit, ell va tenint parelles successives, cadascuna més inferior, i l'última era analfabeta, la tal Consuelo, que no sé si era una minyona que es va convertir en amant o una amant que es va convertir en minyona, però en fi, pel cas... Qui passa? Algú pot passar el micro? Algú de l'organització? Ah. Jo felicito a la conferenciant per la seva brillant exposició. Estic d'acord en que això, el Pla, és una visió d'època fins a un cert punt, perquè a la mateixa època, una mica abans, tenim a Pérez Galdós, per exemple, que pren a la dona com un motiu literari. Escriu Fortunata i Jacinta, escriu Marianela, o sigui, Pérez Galdós entra amb la dona, amb la qual cosa, per molts escriptors de l'època, la dona sí era un tema. Però jo crec que Pla, el que es veu al seu diari és que hi ha un cert bloqueig emocional, el que avui diríem un bloqueig emocional, amb la seva relació amb les dones, que comparteix amb altres dietaristes de l'època. Per exemple, el seu mestre Renard o l'Arthur Schnitzler. Si llegim els dietaris de Renard, de Pla i de Schnitzler, són molt semblants al que diuen aquesta visió utilitarista de la dona, i molt sovint en plau mercenària. Amb la qual cosa, jo el que us plantejaria a vosaltres dues, que sou expertes en dietaris, igual el gènere dietari fa 100 anys era la via més adequada per homes amb bloqueig emocional. Aquesta pregunta te la pot contestar l'experta en diaris, que és l'Anna Maloyer. Jo no hi havia pensat mai, no, francament no hi havia pensat mai, però potser sí, perquè estic pensant en Gide, que és contemporani, si fa no fa, de Pla, també té un gran bloqueig emocional a les relacions amb les dones, sabem que es casa però no consuma el matrimoni, i potser sí, i estic pensant en Amiel, que és anterior, però que també és un home que no es relaciona amb les dones, perquè a més, quan comença a tenir una nòvia, comença a escriure menys en el diari, això sí que és intolerable, aleshores deixa la nòvia i torna al diari, no? Sí, em sembla molt bona hipòtesi. Sí. Carme. Ara sí, amb les persones que ha citat que el van influir, que l'han inspirat, m'ha semblat que tots els que ha citat no hi havia cap dona. Ha citat una sèrie. I tampoc m'ha semblat cap persona que hagués escrit en l'estat espanyol, per exemple, a Pérez Galdós, que t'ho has dit, o altres que haguessin escrit, o sí, però mínimament. Has trobat alguna relació? Només havia volgut ser anglès i tal, i no havia connectat amb la literatura espanyola? He fet una selecció dels moltíssims autors que ell cita al quadern gris. He seleccionat els autors dels quals el llibre que ell cita és memorialístic o una cosa semblant. I aquests, doncs sí, dona la casualitat que són tots estrangers. A part d'això, crec que no me'n recordo si és Castellet o Xavier Pla o Arcadi Espada o qui compta els autors que ell cita i veu que sobretot cita francesos i després espanyols i catalans.
però sobretot francesos. I efectivament, de dones em sembla que ell només cita Víctor Català i bueno, en aquella època encara Mercè Rodoreda no havia aparegut, però és veritat, gairebé no llegeix dones. No? Potser tu ho saps. No, per completar el que diu la Laura, cita la Víctor Català, però realment li tenia una antipatia i una animadversió extraordinària, o sigui que no hi havia cap tipus de complicitat entre els dos escriptors. No sabem el que pensava Víctor Català, però sabem que Josep Pla li tenia veritable antipatia. I de Pla, els escriptors espanyols que més li interessen, Baroja i Azorín. Sí. La influència de Baroja es veu i la de Azorín també. No? I després, més endavant, parlant de Mercè Rodoreda, va dir que la Colometa era una bleda. Em sembla que es va quedar aquí. I en sí. Aquesta línia del bloqueig emocional que deies tu, sabem quina relació havia tingut amb els seus pares? Amb la seva mare? No ho sé, jo no ho conec. O, com que ell no explica... Bueno, com que ell dius que íntimament no s'obre, sabem què li va passar de petit? No. Sabem, ell parla dels seus pares com unes persones molt fredes i molt poc expressives. I em sembla que no va gaire més enllà. En canvi, Jules Renard, que ha citat el Sergi, té un llibre molt colpidor que es diu Poil de Carotte, s'ha traduït Pelo de Zanahoria, no sé si està traduït al català, on hi ha una relació de mare-fill amb una mare terrible, terrible, que sembla ser que està inspirada en la seva. No? I aquest bloqueig emocional segurament s'explica així, sí. Doncs mira, no el... Ah, sí, és veritat. Sí. Sí. És possible que, no ho sé, però potser la seva, el fet que les seves, algunes de les seves relacions més, amb més emoció fossin amb estrangeres, Adi Enberg era mitja estrangera i aquesta noia suïssa, efectivament, que va conèixer el Canadell, bueno, a Palafrugell, potser això li donava com una il·lusió de certa distància que li feia més fàcil relacionar-se perquè estava com protegit per aquesta distància, en el cas de la noia suïssa, més distància geogràfica perquè ella va passar un estiu aquí i no va tornar. Però tens raó, sí, que en aquest llibre sí que s'expressa més emocionalment. Però sempre d'una manera molt, molt continguda, eh? A mi m'ha interessat molt el que has comentat de la influència de Pla amb aquest caràcter d'ironia i de manca de vol que hi ha amb la literatura i inclús amb la tele i amb la cultura catalana. No? Jo recordo que quan llegia el Quadern Gris em cridava molt l'atenció aquesta mena d'insistència, és a dir, em semblava, vaig començar a llegir que no sabia que era una obra revisitada de gran, com si diguéssim. I llavors em sorprenia molt aquesta insistència en anar contra qualsevol cosa que fos elevada. Deia, no, és que això és una cosa de Castella, del Maceta, és que no pot ser, no? Jo vull que si bufa el Garbí les coses van bé i si bufa el Mistral van malament, o al revés, que no me'n recordo mai, no? I sempre aquesta insistència com amb la terra, però una cosa que al final a mi em passava una mica, és a dir, de totes les qualitats que té jo trobo que falta una mica d'aire, és a dir, que aquesta insistència realment al final acaba sent una mica empobridora, no? El que passa és que jo penso que Pla tenia una relació molt ambivalent amb el que ell en diu El País, que jo l'he anat subratllant per veure què vol dir ell quan diu El País, i em sembla que El País és exactament l'Empordà petit. I té una relació contradictòria perquè per una banda li agrada molt la vida de poble i per altra banda ell ha fugit del poble i ha viscut, en fi, ell va arribar a viure uns mesos a Estocolm, després va viatjar per Amèrica, per tota Europa, etc. Per tant, crec que el que passa és que el Quadern Gris respon a una d'aquestes dues vessants de la seva personalitat. O sigui, hi ha l'amor a la terra i al poble i a Catalunya i a l'Empordà i, per altra banda, hi ha l'amor a tota la resta o la curiositat per tota la resta del món. És a dir, que s'ha d'equilibrar el Quadern Gris amb altres obres seves, per exemple, Cartes de lluny, que és una obra meravellosa, és preciosa. Les descripcions que hi ha, per exemple, dels diumenges anglesos a Cartes de lluny és que en fi, és impressionant.
Jo voldria fer una pregunta. Faré dues aportacions. Una és el que ha dit aquest senyor, la Consuelo. Ella, a la seva època vella, agafa els patrullers de Camsa i fa una travessa de 10-15 dies per anar a Argentina a veure-la. No, Aurora. L'Aurora, perdona, l'Aurora, tens raó. Però que és a dir, el trajecte aquest d'anar a l'estranger, no? I després un detall, les memòries, el meu alemany és pèssim, però les memòries de l'Stephen Zweig, el Mundo es ahí, la dona, la segona dona, que és la que s'estima i se suïciden junts, no sé si no surt fins a la plana 300 i escaig. O sigui, no era només pla. Vaig a la pregunta. Per què aquest país no té bons memorialistes, llevat de Pla i algun més? No dona més el país de si o què passa? A veure, jo penso... Però és que aquesta pregunta realment l'hauria de... Bé, jo penso, i no m'ho he empescat jo, ho he llegit aquí i allà, que és una qüestió de la nostra història religiosa, perquè de fet... on es desenvolupa la confessió i el memorialisme als països protestants, per moltes raons, perquè no hi ha el sacrament de la confessió, perquè no hi ha una jerarquia religiosa clara i perquè la relació del creient amb Déu passa a través del text escrit, és a dir, és la lectura de la Bíblia i la resposta a això, el diàleg amb un text escrit es fa a través del text escrit perquè no hi ha la intermediació del capellà. I en canvi, en els països catòlics, sí que hi ha el sacrament de la confessió i a més, i crec que això és comprovable, la literatura memorialística es desenvolupa a països o bé protestants o bé almenys amb llibertat religiosa. I en canvi, en els països aferrissadament catòlics, on ha passat la contrarreforma i la Inquisició, no s'ha pogut desenvolupar perquè hi havia una mena de policia política, o sigui, hi havia, diguem, una intimitat religiosament correcta i no es podia aventurar, una persona no podia aventurar-se a una altra cosa. No? Crec que és això, potser vols afegir alguna cosa? Sí, només una... la confessió i la repressió. Nosaltres al segle XVI teníem la prova amb la novel·la autobiogràfica del Lazarillo de Tormes, Santa Teresa de Jesús, la mística, nosaltres havíem donat proves de que l'erasmisme a Espanya havia penetrat molt i que realment hi havia una literatura moral intimista, introspectiva, que podia donar molt joc. En el moment en què ve la contrarreforma, i la Inquisició persegueix qualsevol expressió, podríem dir, heterodoxa de la pròpia sensibilitat, doncs evidentment això és un tallafocs que impedeix que la intimitat es pugui expressar. És que per expressar-la un podia anar, el podien cremar viu. De manera que quan la cultura espanyola reprèn, diríem, la voluntat d'escriure de la intimitat, no té models. No en té, perquè els seus models es van quedar anclats al segle XVI. Per tant, jo crec que el que està passant ara per tota una generació d'escriptors és que està reconstruint, està intentant escriure la intimitat amb els codis narratius del segle XXI. Has fet una conferència fantàstica, Laura. I voldria, de lo que has dit i de lo que s'ha anat dient, també aportar una mica també una altra, la meva lectura del quadern gris. Ja ho has dit, no? És a dir, i més o menys ho sabem, que és una obra molt refeta. És a dir, que aparentment comença l'any 18, després ell diu, el lector normal i corrent, el que trobarà és que diu l'any 21, i després l'ha refet durant molt de temps, no? Una mica, l'altre dia ho parlàvem i ara veig que efectivament, és a dir, també ho creus tu, que es pot llegir com una novel·la, és a dir, que el personatge és aquest noi que acaba de fer 18 anys o 21, no sé què diu, perquè tot això està tot retreballat i que acabarà, la novel·la acaba, o el llibre acaba, quan aquest noi finalment se'n va a l'estranger com a periodista. O sigui, ja comença la seva vida i tot això, pròpiament, la que ell vol tenir. I tot allò és això, un temps de formació que ha estat, a més, retocat tot això quan l'autor ja té, no sé quants anys tenia Pla a l'any 60, però era bastant gran. O sigui, es publica el 66, però ell ho està retreballant constantment. O sigui, al llarg de tota la vida ha anat tocant aquest text, no?
I una de les coses que jo crec que entre tot el que dius que efectivament la seva relació amb el món femení, amb les dones, amb la família, efectivament tot això està aquí, forma part d'una determinada cultura masculinista, d'acord? Però a més és que crec que el llibre és també la crònica d'una claustrofòbia. Una claustrofòbia des de qualsevol punt de vista, tu li deies un bloqueig emocional, però és que tot se li fa petit, diguéssim. Se li fa petit al seu poble, se li fa petit a Barcelona, se li fa petit al casino, se li fa petit això, aquestes, les relacions, allò que ja, aquell diàleg amorós que has llegit, que és una paròdia formidable, tu estàs llegint allò i dius, bueno, aquest tio m'està prenent el pèl. És a dir, tot se li fa petit. I aquest llibre, doncs, i a més pàgines i pàgines, el que deia una lectora per allà, efectivament, perquè insisteix tant en això i en allò i en l'altre. És que, i per què tantes pàgines? Perquè és una claustrofòbia profunda fins que finalment se'n pot anar. Molt bé, doncs... Teresa? Sí. Bé, en nom del CLAC us volia donar les gràcies per haver assistit aquí a aquest cicle de genealogies creuades que tan magistralment ha conduït la Laura Freixas en va. Ho dic perquè... Hi ha vegades que fins i tot ens han confós perquè l'una és amb A i l'altra és amb B. I... No, no som germanes. Hi ha gent que se ho pensa i mira que no ens assemblem ni actuem pels mateixos àmbits. Alguns sí que coincidim, però pocs. Moltes gràcies també a l'Anna Cavaller per la presentació i el suport que ens has estat donant en aquesta activitat, però també en d'altres. I bé, ha estat un cicle magnífic, aquestes quatre mirades, no? Una part, homes, dones, català, castellà, una mica amb l'esperit que el CLAC vol repercutir en el debat social. I bé, doncs esperem tornar a trobar-nos en altres activitats. Ens podeu anar seguint a la web del CLAC i al Facebook. I moltes gràcies per la vostra assistència.